Hola, bon dia. Em dic Daniel Areny Alonso, sóc titulat en Història per la Universitat Autònoma de Barcelona i avui vinc a exposar-vos la història de l'esquí i els esports de neu al Principat d'Andorra. En primer lloc, m'agradaria donar les gràcies a l'Institut d'Estudis Andorrans, al Jordi Guillamet i a l'Albert Villaró per l'oportunitat que m'han donat de realitzar aquesta càpsula. En aquest vídeo intentaré exposar-vos breument la història de l'esquí i els esports de neu a Andorra, intentant donar-vos un breu trosset, un breu tast sobre el treball que estic realitzant actualment sobre la mateixa temàtica, la història de l'esquí i els esports de neu al Principat, amb el qual he sigut becat amb la beca Pere Canturri de recerca històrica aquest any vigent. Així doncs, comencem. Per començar la història de l'esquí i els esports de neu al Principat, ens tenim que situar la dècada de 1930. Si bé és cert que ja als dos primers anys de la dècada, dels anys 30, trobem algunes activitats relacionades amb aquesta temàtica, aquestes foren activitats residuals, que no tingueren molta repercussió ni un seguit en el temps, ja que no fou fins l'any 1933 que, segons el meu punt de vista, podríem considerar que la història de l'esquí andorrà comença. Considero que l'any 33 marca el punt d'inici d'aquesta història, perquè en aquest any s'inaugura el xalet refugi d'en Valira. El xalet refugi d'en Valira va ser la primera infraestructura dedicada íntegrament a intentar proporcionar al turista i a l'estranger que visitava el país una zona, un peu de pista primerenc per dur a terme activitats com sigui la pràctica de l'esquí o altres activitats esportives. Així, el xalet refugi d'en Valira podríem considerar que va ser la primera infraestructura dedicada a intentar desenvolupar un primer peu de pista i oferir unes facilitats i unes comoditats úniques per a la pràctica d'esports hivernals i concentrant-ho tot en un mateix punt de la geografia andorrana. A part d'això, el xalet refugi, juntament amb l'Esquí Club Andorra, fundat l'any 1932, van organitzar un seguit de competicions internacionals que van tindre certa repercussió al món de l'esquí europeu de l'època. En algunes d'aquestes competicions, inclús, van arribar a participar-hi esquiadors provenents d'Àustria, Alemanya, França o Espanya. No obstant això, aquest clima de bonança en aquesta primera etapa s'aturà precipitadament a finals de la dècada de 1930 degut al clima de tensió, crispació que existia en una Europa prebèl·lica, una Europa marcada per la Guerra Civil Espanyola, l'ascens dels feixismes i la conseqüent Segona Guerra Mundial. Així, l'activitat de l'esquí al Principat s'aturà fins a 1945, any que es fundà i aparegué en escena l'Esquí Club en Valira. L'Esquí Club en Valira des del primer moment va tindre dos objectius clars. El primer era recuperar el paper internacional que havia tingut Andorra en l'àmbit de l'esquí a nivell global, a nivell europeu i sobretot internacional, ja als anys 30, i intentar inclús fer créixer la importància del Principat en aquest àmbit. És a dir, recuperar el que ja havíem tingut i, a més, aconseguir encara més, aconseguir el que Andorra es mereixia. I per dur a terme aquest primer objectiu, l'Esquí Club en Valira va organitzar un seguit de competicions internacionals de gran importància, cal dir-ho, com bé seria els campionats hispano-franco-andorrans, i alhora també va donar el marc idoni perquè apareguessin els primers grans corredors representants d'Andorra, com serien el senyor Francesc Viladomat o el senyor Lluís Moler, grans figures de la història de l'esquí i els esports de neu andorrans, i també grans figures de la nostra història general. A part d'aquest gran propòsit competitiu, l'Esquí Club en Valira també buscava fer de l'esquí un esport nacional. És a dir, a part del propòsit internacional, tenia un propòsit nacional que era convertir l'esquí en un esport del poble andorrà, un esport que no fos únicament d'un grup de la societat. Volia que l'esquí fos l'esport d'Andorra, l'esport d'un andorrà, l'esport de tots els andorrans. I per dur a terme aquest objectiu es van realitzar un seguit
accions tant culturals com formatives. Formatives com, per exemple, serien els cursets de formació dedicats als joves del país, celebrats anualment al sector de la Massana, a les pistes de la Massana. Així doncs, finalment, l'Esquí Club en Valira aconseguí obtenir fruits en aquests dos objectius l'any 1965 i l'any 1966. Quan es va declarar l'any 65 l'esquí com a esport d'interès nacional per part del Consell General i l'any 66 amb l'aparició de la FAE i el reconeixement de la FIS tant de l'esquí club com de l'esquí Andorra, els quals ja començarien a formar part de l'organigrama internacional. Així, l'any 66 es tancà una segona etapa en la qual Andorra va poder recuperar el paper internacional que tingué i va poder créixer tant nacional com internacionalment en el món de l'esquí. I a partir del 66 fins al 76 es va donar una segona etapa dins de la búsqueda del reconeixement internacional, la qual va concloure amb la participació als Jocs Olímpics d'hivern d'Innsbruck del 76, els quals van ser els primers en participació i representació andorrana. És a dir, fins al moment, els corredors andorrans, com serien Francesc Viladomat, Lluís Molné o Lluís Viu, van participar en alguns Jocs Olímpics d'hivern de l'època, però sempre van participar representant majoritàriament a Espanya, com bé van ser els Jocs Olímpics d'Oslo del 52 o Innsbruck del 64. Així, a Innsbruck del 76 va aparèixer per primera vegada a la història, a la nostra història de l'esquí i l'esport andorrà i a la història dels Jocs Olímpics d'hivern, la primera representació d'Andorra en uns Jocs. A partir d'aquest moment s'inicia una etapa que durà fins a finals del segle XX en la qual, en l'àmbit competitiu, apareguen grans figures de l'esquí andorrà, la qual cosa simbolitza l'aparició i la construcció definitiva d'una cantera potent d'esquiadors, en la qual podríem destacar corredors com bé serien el senyor Albert Llobera, el senyor Gerard Escoda, el senyor Víctor Gómez o la senyora Vicky Grau. I alhora, en l'àmbit turístic, fins a finals del segle XX, els sectors esquiables que van aparèixer a la segona meitat del segle XX, sigui Pas de la Casa, aparegut l'any 57, Soldeu, l'any 64, l'any 66 el Tarter, l'any 72 l'any 72 Arinsal o l'any 83 Ordino Arcalís, fins a finals del segle XX van dur a terme un seguit d'activitats i un seguit d'accions per intentar fer créixer i augmentar els seus dominis esquiables. És a dir, van intentar augmentar els quilòmetres, van millorar les infraestructures, l'estructura en general dels sectors i un seguit d'accions en búsqueda de millorar i fer créixer també al Principat i a l'esquí Andorra en l'àmbit turístic, ja que en l'àmbit competitiu s'havien aconseguit grans fites. Finalment, ja entrats al segle XXI, trobem que s'inicia una penúltima etapa, o última, com li vulguem considerar, que comença l'any 2003 amb la fundació i aparició de Gran Valira. Gran Valira és considerat un dels dominis esquiables més grans dels Pirineus, amb al voltant de 200 quilòmetres esquiables. Gran Valira va significar donar un pas més en la història de l'esquí i els esports de neu al Principat, ja que per primera vegada es van unir dos grans sectors, com bé era Pas Grau i Soldeu el Tarter, i van fundar un gran domini esquiable que encara va ajudar a créixer més Andorra en l'àmbit primer turístic, veient com el nombre de turistes i la facturació va anar creixent anualment de forma exponencial, i en l'àmbit competitiu, aconseguint organitzar grans competicions com les finals de la Copa d'Europa, la Copa del Món o les finals del quilòmetre llançat. També cal mencionar que al segle XXI aparegué també en escena altres grans sectors com bé seria Veïnot o la consumació
de Naturlàndia com el gran tercer sector del Principat d'Andorra en l'àmbit dels esports de neu. Finalment, jo considero que aquesta penúltima etapa iniciada l'any 2003 amb la creació de Gran Valira va concloure aquest any vigent. Considero que aquesta etapa conclou aquest any, l'any 2020, degut a la crisi del coronavirus. Per què considero això? Doncs bé, considero que el coronavirus ha fet aturar una etapa de creixement exponencial, com ja hem vist i com podem veure els articles de premsa actuals o bé els números emesos per cada sector al finalitzar les temporades. I llavors, aquest any marcarà un inici segurament d'una nova etapa que posteriorment acabarem veient cap on tirarà, però que, sota el meu punt de vista, ens en sortirem i ajudarà a fer créixer encara més l'esquí andorrà i augmentar la nostra fama, tant nacional com internacionalment. Doncs bé, això seria un breu resum sobre la història de l'esquí andorrà i els esports de neu. Sé que és breu, però en aquest vídeo he buscat il·lustrar-vos mínimament sobre aquesta temàtica i, a més, també us acabo de proporcionar una miqueta del meu treball. És a dir, a finals d'aquest any publicaré el meu treball sobre aquesta temàtica i espero que a partir d'aquest vídeo tu o qui ho estigui veient tingui ganes de llegir encara més i d'aprofundir en aquesta història tan important del nostre país com és la història de l'esquí i els esports de neu. I doncs bé, ja no em queda res més que dir-vos bon dia, bona tarda, bona nit, no sé quan estareu veient aquest vídeo, i espero haver-vos sigut d'ajuda i haver-vos il·lustrat mínimament en aquesta fascinant història del nostre país. Que tingueu bon dia.